Els jugadors de l'Atlètic Barceloneta celebraven amb cava el títol de Lliga conquerit aquesta setmana. Res millor per estrenar el Village de la Final Six de Waterpolo. Falta encara una setmana per al primer partit, però la ciutat ja està preparada per celebrar la màxima competició del waterpolo europeu. Avui inaugurem el Village, però crec que ja hem començat la Final Six. Està en un lloc emblemàtic de la ciutat, una de les cares de la ciutat. Està a la platja. Podrà veure com les empreses col·laborem conjuntament amb els clubs per fer un event de ciutat. Jo crec que ho té tot. Situat a la plaça del Mar del barri de la Barceloneta, aquest espai obert a tothom permet gaudir d'activitats lúdiques, menjar i beure i seguir la competició a través d'una gran pantalla. És un village que el que pretén és promocionar el waterpolo, però també, evidentment, està el club aquí al costat i, per tant, també permet doncs, conèixer també les nostres platges i conèixer tot aquest entorn fantàstic de mar que tenim a la nostra ciutat. Les piscines Picornell a Montjuïc albergaran des de dijous el desenllaç de la Champions del waterpolo. L'equip mariner no ho tindrà fàcil. Al davant, rivals de pes, com el Pro Recco i el Brescia, tots dos italians, el Partizan Servi o el Primorie Croat. No oblidem que aquesta competició és la competició més important, ja no a nivell europeu, sinó a nivell mundial. Vénen els sis clubs més importants d'Europa, però aquests són els sis clubs més importants del món. Per tant, jo crec que la gent que s'aficiona al waterpolo i la gent aficionada a l'esport en general tenen una ocasió absolutament incomparable. Una oportunitat per gaudir d'una competició que torna a situar Barcelona com a referent dels esports d'aigua.